Tornen a les cases del canal les jornades gastronòmiques del Llagostí. Van començar el 28 de maig i duraran fins al proper 22 de juny. En aquesta edició, després de la parada obligatòria de l'any passat, 14 restaurants de les cases s'unixen per convertir el Llagostí en el protagonista. Per una banda, no, apuntalar, reforçar este posicionament de destí turístic, no, del nostre municipi, que és un objectiu que ja tenim assolit ja des de fa molts anys. I per l'altra banda, pues, evidentment, també pues, posar en valor, no? Valoritzar i treballar pel, no? Pel reconeixement d'este producte tan nostre, no? com és el llagostí del Delta de l'Ebre. El llagostí és un producte de proximitat i els restaurants el cuinen de forma casolana, però també innovadora. Es poden degustar des d'arrossos tradicionals fins a croquetes meloses de llagostí. Hem fet un culant de llagostí, ¿vale? Que es tracta de... es bull la patata i bueno, dins té unes cosetes molt bones que quan tu talles la patata te surt de dins. Està excepcional, està boníssim perquè el llagostí el comprem aquí a la llotja de les cases i és, com ara és el temps, pues està espectacular. Bueno, aquesta ja és el 9è any que la fem, per lo que la iniciativa és bona, dona el seu fruit. Cada any és més gent la que disfruta d'elles, llavors clar, és una cosa que va, per dir-ho d'alguna manera, de pujada. Anem cada any una miqueta més, una miqueta més, ens impliquem tots una miqueta més, llavors pues, bueno, són unes jornades que atrauen moltíssima gent. El preu oscil·la entre els 30 i els 66 euros i els menús de les jornades se completen amb les postres casolanes i vins de la denominació d'origen Terra Alta.